Ràdio Ciutat de Tarragona presenta Distàncies Curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot. Benvingudes i benvinguts a Distàncies Curtes. El 27 de gener vam tenir de convidada la catedràtica de Filologia Clàssica Joana Saragossa, que es lamentava de la progressiva desaparició d'aquesta especialitat, però alhora va manifestar la seva satisfacció pel fet que gent jove pren el relleu. Avui portem a Distàncies Curtes una persona jove, només té 34 anys, però que ja ha traduït des del grec clàssic la Ilíada en vers al català, en un llenguatge planer i amb pròleg d'Enric Casasses. La Ilíada és justa, juntament amb l'Odissea i la Bíblia, la base de la literatura i de la cultura occidentals. Per tant, avui tindrem una visió jove de la nostra realitat i de les perspectives de futur del Camp de Tarragona. Barceloní de naixement, però amb arrels ebrenques, el convidat d'avui és llicenciat en Filologia Clàssica i màster de Cultures i Llengües de l'Antiguitat per la Universitat de Barcelona. Com a traductor, ha publicat obres de Julià l'Apòstata, Safo, Nikos Kazantzakis, Kalia Papadaki, però també potser algú el recordarà perquè fa 10 anys va ser concursant rècord del programa de TV3 El Gran Dictat. L'any 2020 va guanyar el Premi Ciutat de Tarragona Vidal Alcover pel seu projecte de traduir la poesia bucòlica del clàssic grec Teòcrit. Actualment és secretari de l'Associació Catalana de Neohel·lenistes i col·labora assíduament a la revista Torre dels Vents. Pau Sabater, benvingut i gràcies per compartir aquest temps i espai de conversa a Ràdio Ciutat de Tarragona. Moltes gràcies per convidar-me. La primera pregunta és gairebé obligatòria. Com un jove de 18 anys escolleix la filologia clàssica i després s'atreveix a traduir la Ilíada? Doncs la veritat és que va ser una tria bastant lògica. És a dir, ho vaig decidir una mica a l'últim moment, això d'estudiar clàssiques. De fet, no en tenia 18, encara en tenia 17, perquè jo sóc del novembre. I jo m'havia pensat que sempre, o sigui, sempre havia pensat que faria història, bàsicament tirava cap a la història, perquè era el que m'agradava més, era clarament de lletres, això sí que ja ho sabia des de petit, m'atreviria a dir. Però això, tenia la idea d'estudiar història, però a segon de batxillerat vaig acabar pensant que bueno, potser la història era una cosa que m'agradava saber, però que tampoc no estudiaria la carrera. Vaig pensar un temps que potser tiraria cap a la filosofia, tres quarts del mateix, és una cosa que m'interessa, però que potser no estudiaria la carrera. I cap a... De fet, el dia mateix que havia d'omplir el formulari aquell amb les facultats on volia i les carreres que volia per ordre, vaig pensar, aviam, en què tinc més bons resultats, diguem, en què tinc més bones notes, que se'm dona millor, el llatí i el grec. Què m'agrada més de tot el que he fet a la vida fins ara, el llatí i el grec? I vaig pensar, doncs tira cap aquí. I bàsicament va anar així. I després, diguem que entre el grec i el llatí sempre he tirat més cap al grec, antic i modern, però vaig començar per l'antic. I, esclar, si tires cap al grec antic, la Ilíada i l'Odissea són, en fi, és el començament de tot, però ja és el cim, com si diguéssim. I la veritat és que l'absència d'una Ilíada, d'una traducció en català de la Ilíada en vers i, diguem, moderna, és a dir, feta fa menys de 30 anys, es deixava notar. I entre una cosa i l'altra, doncs... La decisió de triar una carrera o una altra és multifactorial. És a dir, moltes sí. vegades no va més enllà de les decisions pròpies, no? Jo no sé com va reaccionar la teva família o el teu entorn familiar quan devien dir, i això, et podràs guanyar la vida amb això, que és una pregunta, és un tòpic, sí. però que es formula molta gent. A vegades la verbalitzen amb més contundència, amb menys, no, que el nen o la nena decideixi, però en el fons al darrere hi ha la preocupació lògica familiar per la supervivència del fill o de la filla, no? Sí, per sort això no va ser mai cap problema. I, de fet, mon pare ho va dir amb unes paraules molt clares, per exemple, em va dir... allò, perquè lo típic en aquest cas es parlava de les sortides, no? I preocupar-se per les sortides que pugui tindre uns estudis o uns altres. I mon pare em va dir, mira, tu fes el que t'agrada i si t'agrada segur que tindrà sortida.
I bé, ha acabat sent així. S'ha demostrat que era així si hagués estudiat una altra cosa que no m'hagués interessat tant. Però no sé si me n'hauria sortit també, la veritat. Has viscut a Grècia, sí. Coneixes el grec clàssic i el modern, hi ha moltes diferències, és a dir, amb el clàssic te podries entendre o no? Depèn de quin clàssic, és a dir, amb el grec homèric, el de la Ilíada i l'Odissea, segurament no. Amb el de Plató una mica més, i amb el del Nou Testament bastant. És a dir, sí, a mesura que ens anem acostant, diguem, cap a la nostra època, sí, hi va havent més semblances. I en tot cas, sí que és veritat que diguem, hi ha més semblances entre el grec antic i el grec modern que entre qualsevol llengua romànica i el llatí. Diguem, és a dir, estan més a prop. Han mantingut moltes més paraules que són idèntiques, han mantingut la declinació, cosa que nosaltres no, per exemple. Vull dir, són més propers al grec antic i al grec modern, sí. Quan ens passen imatges a la televisió de la traducció simultània, ja sé que no és el teu ram, a mi sempre m'ha semblat al·lucinant, no? És a dir, la velocitat amb la que es pot arribar a traduir amb una dificultat afegida, i és que la traducció no és només una qüestió lingüística, hi ha una qüestió de comprensió, de context històric, de context social, de context de valor. Suposo que això ho deu fer encara més apassionant, no? Aquesta feina, sí. No? Perquè has d'acabar coneixent qui va escriure i en quines condicions va escriure allò, perquè no és una traslació, diguem-ne, lletra a lletra. Sí, efectivament, la part més interessant de la traducció és precisament la que no podria fer una màquina, diguem, la que ha de tenir en compte justament tots els diferents contextos històrics, culturals, fins i tot personals. I això de la traducció simultània és com allò de jugar escacs amb temps, no? Aguditza especialment l'enginy. Jo no m'hi he dedicat mai professionalment, però sí que n'he fet alguna. Alguna vegada, allò, peticions que m'han arribat, i la veritat és que és un exercici especialment interessant. I delicat alhora, perquè en una cimera política en la que s'estan decidint coses, en la que hi ha sensibilitat entre països, un error de la traductora o del traductor pot generar ulls com a plats i algun conflicte diplomàtic, no? Sí, sí, per sort no m'he hagut de trobar mai. La Mediterrània és una cultura realment homogènia, tant, diguem-ne, del sud d'Europa com el nord d'Àfrica i l'Orient Mitjà. Tu que has viscut per aquella zona, has contrastat també amb altres localitats d'aquesta àrea geogràfica? Més o menys. Clar, això és un tema que se m'escapa una mica. Tampoc no sé si tinc ben bé una opinió formada sobre això. Clar, a més, jo bàsicament m'he mogut per la Mediterrània, diguem-ne, cristiana, sigui catòlica o sigui ortodoxa. És veritat que entre Mediterrània catòlica i Mediterrània ortodoxa ja hi ha diferències notables. Però, i a més, Grècia, vull dir, sí, és un país mediterrani, però és un país balcànic, és un país de l'est d'Europa, i hi ha diferències considerables. La veritat és que la sensació de viure a Grècia era una sensació d'estranyesa i familiaritat al mateix temps, i crec que és la sensació que en general ens transmet als catalans, perquè és això, hi ha elements mediterranis comuns, que m'imagino que es troben per tot arreu, però després hi ha, en fi, a part de diferències notables, també hi ha una certa sensació que Grècia és una mica com devia ser aquí 40 o 50 anys enrere, en certes coses, fins i tot culturals i morals, podríem dir. El que passa és que Grècia com Roma, és a dir, aquests països que han estat imperis, no només han acabat consolidant una llengua, sinó que han estat gresol d'altres llengües. I és el cas de Grècia, que si llegeixes qualsevol llibre d'història, diguem-ne, divulgativa, no història dura, surten una relació de pobles amb els que hi tenien vincles, que els van conquerir o que els van captar, i és una cosa tan polièdrica que a vegades fa una mica riure les discussions que hi ha avui en dia sobre el nacionalisme i les llengües, no? Sí, de fet, el passat, en fi, és que no hi ha gloriós o no gloriós, sinó el passat de Grècia, de la Grècia antiga com a fonament d'Occident, pot arribar a funcionar com una maledicció pels grecs, com una llosa que els pesa al damunt, perquè és una cosa que naturalment estan molt orgullosos, alguns d'una manera bastant acrítica, podríem dir, com un motiu més d'orgull nacional i ja està, sense conèixer massa cosa, d'altres no, d'altres amb coneixement de causa. Però és veritat que segons com
els grecs poden donar la sensació que estan una mica de tornada de tot, ja. És a dir, que no, van tindre el seu moment gloriós 2.500 anys enrere, i des de llavors tot, en fi, ara estic simplificant molt, eh? Estic fent la caricatura, però segons com poden fer una mica aquesta sensació. De fet, hi ha un llibre que es va fer molt, molt famós i molt popular en el seu dia, em sembla que s'ha escrit als anys 80, d'un, diguem-ne, pensador, un filòsof pop, en podríem dir, grec, que es diu precisament La desgràcia de ser grec. I tracta aquest tema, és a dir, quin poeta grec es posa a escriure sabent que té de predecessor Homer, Sòfocles, etc. No? Quin dramaturg que es posa a fer res si abans té Èsquil, Sòfocles i Eurípides, sí, etc. Salvant les distàncies, jo no sé si podríem establir un paral·lelisme una mica bèstia entre Grècia i Estats Units. No? Estats Units sembla que ha estat el paradigma de la democràcia, de la llibertat, i que està passant per unes èpoques amb la perspectiva de que Donald Trump, que no és precisament un demòcrata a l'ús, pugui tornar a ser president, no? En certa manera, el que passa és que, clar, en el cas dels Estats Units la cosa és molt més ràpida, perquè estem parlant de no 300 són, anys. Sí, no són ni 300 anys d'història. En canvi, en són 250, potser. En canvi, a Grècia estem parlant de 3.000. Sí. I, clar, és un altre... Diguem, les distàncies són més grans i les magnituds, en general, són unes altres. I Pau com fa cap a Tarragona? Perquè era també un gressol d'un antic imperi, sí, sí, d'alguna manera, i és a cavall entre Barcelona i Flix. Sí, exacte. De fet, per casualitat. És a dir, sembla que vagi perseguint ciutats amb passats antics i gloriosos, no? D'Atenes a Creta i després a Tarragona, però no, en realitat és per amor que ha acabat a Tarragona. És a dir, que... No, és poètic. Sí, i tant, sens dubte. Una curiositat que també lliga al passat o amb el present. Has traduït textos vinculats amb l'oli. Mm-hmm. En aquests moments estem assistint a un tècnic escàndol del preu de l'oli. Jo no sé si a través d'aquestes traduccions vas identificar que l'oli en aquelles èpoques també era un producte de referència, una mica una moneda entre cometes. Sí, l'oli... Podria ser potser el vi, també, no? Sí, i tant. L'oli sempre ha sigut molt valuós, això està clar. I de fet, diguem, el consum generalitzat d'oli és no en tenim evidències des del principi de tot, diguem, és una cosa que gradualment es va baixant cap a les capes més humils de la població, diguem. Al principi l'oli és un producte de luxe i és molt car. I en tot cas, el que sí que es detecta, no en aquests casos, no en aquests textos concrets que vaig traduir sobre l'oli, sinó per exemple, en el text que has esmentat de Julià l'Apòstata, que és la primera traducció que vaig publicar, i allà Julià ja es queixa, entre altres coses, de l'especulació. De l'especulació amb els productes alimentaris. Em temo que no hem canviat gaire. No hem canviat gaire. Efectivament, no hem canviat gaire. Potser s'ha sofisticat una miqueta, però això de buscar la drecera per enriquir-se, no? Podria ser que s'hagués sofisticat, però la malícia és la mateixa. Però també has traduït del llatí a Virgili, has traduït al castellà, estàs traduint des del francès, vull dir, no? Des del francès ja no, sí que hi havia hagut un projecte en aquest sentit, però no, s'ha acabat estroncant. Però sí que és veritat que, tot i que d'entrada, diguem, el meu ram és el grec antic i modern, i traduir al català, vaig fent més coses. És a dir, també he arribat a traduir al grec modern, de fet, cosa que per sort no era literatura, perquè no hauria sigut incapaç. Eren uns fascicles, era una prosa bastant, en fi, no tenia massa dificultat, tot i que per mi, en no ser la meva llengua materna, en tenia força més. Però sí, diguem que vaig explorant. Vull dir, si em proposen una traducció al castellà, sempre em costarà més que traduir al català, perquè el català és la meva llengua materna, però doncs, segurament ho provaré i segurament més o menys me'n sortiré. I ara, diguem, tot i que sempre havia tirat molt pel grec, sí que estic
ampliant una mica més el camp cap al llatí, amb el llibre de l'Oli, que has esmentat, que és un recull de textos grecs i llatins, però n'hi ha molts de llatins, i amb el llibre segon de les Geòrgiques, de Virgili, que acaba de sortir. Aquí el tinc. Que efectivament això és poesia llatina, és una cosa que, diguem, me n'havia mantingut més al marge fins ara, però tot és anar explorant. I com s'entrena un traductor? Perquè un futbolista o una futbolista té un règim d'exercici físic, d'exercici tàctic, de joc individual, de joc amb equip. Un traductor, una traductora, quina mena d'exercici heu de fer? Viatjar, per exemple? Llegir? Parlar, sí. Contactar amb altra gent, quins són els elements que fan que un traductor estigui en forma? Tot això que dius, viatjar ajuda molt, conèixer, especialment en el cas d'una llengua viva, clar, en el cas del grec antic i el llatí, també, perquè veure els llocs va bé sempre, però esclar, en el cas d'una llengua viva, com és el grec modern, per exemple, doncs sí que va bé no deixar mai de tenir contacte amb el país, amb la gent, anar-hi anant, anar parlant, perquè sempre descobreixes coses noves, i coses noves que en aquell país són de domini públic, diguem, però que tu potser no saps com a estranger, no? I això sempre et pot anar bé per afinar més el context. Llegir també va molt bé, especialment en el cas dels traductors literaris, com jo, perquè al final també compta molt llegir en la llengua de la que tradueixes, per no perdre-la, diguem, i per conèixer més l'univers literari, que també és tot un altre univers, a part dintre de l'univers cultural de la llengua, i llegir en la pròpia llengua, és clar. Perquè al final el que es tracta és d'incorporar aquelles obres que tradueixes a la teva pròpia tradició, i per tant has de conèixer la tradició també. I com et planteges, perquè per exemple la Ilíada estava traduïda al català, com et planteges l'aproximació i la nova oferta que penses fer d'aquesta traducció? És a dir, en clau de què? De més fidelitat, de més entenedor, de més a un nivell, diguem-ne, entre cometes, de divulgació que sigui més a l'abast de tothom i no erudit, no sé. Sí, això, de fet, això s'inscriu dintre de la qüestió general de la traducció dels clàssics, em sembla. Que, de fet, molts ja estan traduïts, n'hi ha que no, n'hi ha que encara s'ha de fer una primera traducció al català. Però la majoria estan traduïts, el que passa és que són traduccions fetes fa molts anys, la majoria, i moltes vegades fetes amb uns criteris que, diguem, tenen la seva validesa per unes determinades finalitats, però potser per unes altres no. M'explico. En la traducció dels clàssics, bàsicament qui ha portat la veu cantant des de fa un segle és la Fundació Bernat Metge. I la Fundació Bernat Metge va fer una obra monumental i importantíssima en el seu moment i ara encara, de dur a terme, de presentar al públic català traduccions fidedignes dels clàssics. El que passa és que la Bernat Metge tenia els seus propis criteris. Un era, i aquest els últims anys l'han deixat de banda, però durant la major part de la història de la Fundació ha sigut vigent, un era fer les traduccions en prosa, encara que l'original fos en vers. Això ja fa que certes obres reclamin una traducció en vers, perquè vaja, jo sóc de l'opinió, i no sóc l'únic, que si una obra està escrita en vers precisament per ser fidel a l'original, una manera de ser fidel a l'original és respectar la forma de l'original, no? Si és vers, és vers. Per exemple, això és el que passa amb les comèdies d'Aristòfanes. Les comèdies d'Aristòfanes són de principi a final en vers, i totes les traduccions que n'hi ha en català fins ara són en prosa. És a dir, que hi ha d'haver una traducció en vers de les comèdies d'Aristòfanes, diguem-ne. Si no, falta, perquè el que tenim són traduccions que van bé per saber què diu l'original, però no per tenir una experiència estètica de l'original. I la meva Ilíada, aviam, el cas de la Ilíada era diferent, perquè ja hi havia traduccions en vers, però eren, bé, una dels anys 50, que era la millor, de fet, segons la meva opinió, el Miquel Peix, que eren 50 o 60, no em recordo, però més o menys per allà.
I després n'hi havia dues, fetes pel Manuel Balasch, també en vers, que aquestes, diguem que pecaven d'una altra característica de la Bernat Metge, especialment a partir de la postguerra, no tant als anys 20 i 30, que és abusar d'un cert llenguatge molt arcaïtzant, no? Però amb l'objectiu d'ennoblir, diguem, el text. Però, esclar, quan portes uns quants cars i puixques i llurs i àducs, doncs, diguem que el text comença... A grinyolar. Exacte, es comença a fer una mica feixuc. I llavors el que volia jo, amb la Ilíada concretament, i de fet amb totes les traduccions que m'he anat trobant al llarg de la vida, és justament que allò pugui ser una experiència estètica del text antic, que no es limiti a ser una traducció informativa, i al mateix temps tampoc no abusar dels arcaïsmes, és a dir, no posar paraules estranyes si no tenen motiu de ser. Si hi ha un motiu, llavors sí, és clar, és a dir, ser fidel a l'original també és això, una mica, no? Ser fidel al to de l'original. De vegades és molt difícil, eh? En el cas de la Ilíada, per exemple, el llenguatge dels poemes homèrics és un llenguatge artificial, és a dir, no és un grec que s'hagués parlat mai, és el grec d'aquest tipus de poesia. Però, esclar, diguem, tampoc no m'inventaré un llenguatge específicament per traduir, no? Seria una cosa massa rebuscada. Al final el que voldria és això, que fos un text perquè el lector en gaudís, senzillament, i que no hagués de fer cap esforç que no fos necessari. Els esforços necessaris sí, però els innecessaris ens els podem estalviar. Sí, el Pau té 35 anys i per 34, tant sí. fa 4 dies que vas acabar la carrera, qui diu, una miqueta més. En fa uns quants mesos. Jo et volia demanar la teva opinió sobre aquest debat que he obert arran de l'últim informe PISA. No? Mm. Abans parlaves de la necessitat de llegir com una eina d'enriquiment professional o fins i tot personal. Tu que ara, evidentment, mantens contacte amb gent molt jove, molt més jove que no pas el Tomàs i jo. No? A tu t'ha espantat el resultat d'aquest informe PISA? La reacció de l'administració, no reconeixent ben bé les causes d'aquests mals resultats? No sé com ho observes tot plegat. Sí, aviam, no tinc massa contacte amb l'ensenyament secundari, és a dir, que, ni amb el primari encara menys, és a dir, que tampoc no puc donar una opinió gaire informada d'això. Sí que és veritat que no m'ha sorprès, perquè, entre altres coses, també havia fet fa uns anys el màster aquest que et fan fer per ser professor d'institut, és a dir, que et fan pagar, si no tens diners no pots ser professor d'institut. I també vaig fer de professor un any, però fa 5 o 6 anys. I sí que el discurs imperant, diguem, a la Facultat de Pedagogia, sí que la veritat és que em va semblar bastant poca solta, per dir-ho francament. És a dir, era un discurs que precisament desprestigiava coses que em semblen bastant bàsiques, si volem aprendre alguna cosa, que és la concentració, la serenitat, la calma, el poder-se concentrar això amb una cosa i no estar pendent de 50.000 coses alhora. Desprestigiava molt la lectura, desprestigiava molt la memòria, que em sembla que la memòria, vaja, és que si no te'n recordes d'una cosa vol dir que no la saps, no? Som memòria. Exacte. I sí, vaja, diguem que per tot plegat i per coses que m'expliquen amics meus que sí que es dediquen a... que sí que són professors de secundària, doncs la veritat és que no és sorprenent. A més, em sembla que durant molts anys s'ha promogut un ús bastant acrític de la tecnologia a les aules i a l'ensenyament, quan justament... No és una cosa que la gent de 15 anys hagi d'aprendre a fer servir, en saben més que els professors. És a dir, justament el que pot aportar l'ensenyament és una altra cosa que segurament molts infants i joves no saben, no? Que és precisament això. La concentració, la reflexió, la lectura, la memòria, aquesta mena de coses que la majoria de cases segurament no s'ensenyen.
Aquestes coses que acabes de dir, probablement el no tenir WhatsApp. les empreno. Com es viu sense WhatsApp? Ah, molt bé, molt tranquil. Jo crec que no hauria fet ni la meitat de coses que he fet si tingués WhatsApp i xarxes socials i tot plegat. Estaria massa distret. Però fas feina, a part de col·laboracions puntuals, algun curs puntual. Què fa l'Associació Catalana de Neohel·lenistes? Doncs aquesta associació, que no és gaire coneguda, per desgràcia, però que ho podria ser més, fa un munt de coses. Per començar, des de fa 3 o 4 anys que publiquem una revista digital. De fet, està... diguem que l'associació està inserida dintre de la Universitat Jaume I, o germanada, o està acollida, seria més aviat la paraula. I a la pàgina web de la Universitat Jaume I hi ha la revista aquesta digital, Torre dels Vents, que és molt interessant i en traiem normalment un número l'any, i cada número són 300 pàgines tranquil·lament d'articles, traduccions, novetats, ressenyes, en fi, de gent molt ben informada i que sap molt bé de què parla. És a dir, que és un pont, intenta ser un pont entre la cultura grega moderna, per això neohel·lenistes, i la cultura catalana. I a més d'això, periòdicament anem organitzant cicles de conferències que tenen lloc a Barcelona, a la residència d'investigadors del CSIC, això és al carrer Egipcíaques, Egipcíaques amb hospital, de fet, al costat de la Biblioteca de Catalunya, i anem convidant conferenciants diversos. Per exemple, ara, aquest hivern i primavera, el cicle de conferències va sobre les altres llengües de Grècia, o les llengües dels grecs. És a dir, que parlem, doncs, això, de llengües minoritàries dintre de Grècia, que no són el grec, de variants del grec fora de Grècia, per exemple, el grec del sud d'Itàlia, de la Pulla i de Calàbria, que és un fenomen no gaire conegut, però encara queden parlants de grec a la Magna Grècia, poquets, i s'està perdent la llengua, però encara existeix, o parlem del grec de Xipre. És a dir, anem... L'última xerrada va ser sobre el judeo-espanyol, és a dir, el ladino, la llengua dels jueus de Tessalònica, que era una variant del castellà, diguem, especialment arcaica, perquè eren jueus sefardites que havien estat expulsats pels reis catòlics, que per desgràcia és una llengua que també s'està perdent, perquè els nazis en van deixar molt pocs de jueus de Salònica, però encara n'hi ha parlants i més o menys es fan esforços perquè la llengua no es perdi. És a dir, que anem organitzant tot de coses. I sou molta gent, perquè d'alguna manera això garanteix la continuïtat a què feia referència la Joana Saragossa, no? En podríem ser més, la veritat. Concretament a l'Associació de Neohel·lenistes, per exemple, som més aviat poquets, això sí, som bastant actius. Diguem, és un tema que ens agrada molt i posem molt d'esforç i molta voluntat. I en el món de les clàssiques, en general, diguem, el del grec i del llatí, sempre hem sigut pocs, la veritat. Però també és veritat que és un... No acabem de desaparèixer, tampoc. És a dir, no ho sé, el meu any a la Universitat de Barcelona van entrar 40 persones a primer de clàssiques. L'any següent eren 50. És veritat que molts, hi ha una esbandida considerable al primer curs, i potser els que acabem són 12 o 15 o 10, depèn de l'any. Però ja es manté, és una cosa que es manté. És a dir, no baixa d'aquí. I això passa en altres països, diguem-ne, si més no europeus, que hi hagi poca vocació per dedicar-se a llengües clàssiques? Sí, el que passa és que és això, és una vocació que o sigui, és poca gent, però és constant, diguem, no acaba de baixar. És a dir, no fa les pujades, no, per exemple, les clàssiques, que jo sàpiga, no han fet les pujades i baixades que han fet, doncs, la filologia catalana o la filologia hispànica, per exemple, que els últims anys doncs, hi havia molt poca gent, i ara sembla que torna a remuntar, però és una cosa més estable, es va mantenint. I el nivell de, diguem-ne, d'implicació i d'inversió de les administracions, hi ha diferència entre Catalunya i altres llocs? És a dir, trobeu menys estímuls que us permetin viure justament d'aquesta feina, que és una feina vocacional, però que al final de mes s'ha de viure, s'ha de pagar el lloguer o la hipoteca i s'ha d'omplir la nevera, no? I tant, i tant. Sí, aviam, el tema... Justament el tema de les administracions és una cosa que
ens manté a la línia baixa, no? Aquesta situació de manteniment, de no baixar més, però tampoc de pujar, segurament. Perquè, per exemple, el llatí encara és obligatori si fas el batxillerat humanístic, però el grec a molts instituts directament no s'ofereix als alumnes, cosa que, per cert, és il·legal. S'ha de poder oferir l'assignatura, però moltes vegades les direccions, com que tenen tanta autonomia, doncs sí, diguem que fan la trampeta de no oferir-lo i així doncs no han de fer una assignatura amb 3 alumnes o 4, que són els que hi pot haver a una classe de grec. Jo al batxillerat érem 3 a primer i 2 a segon a classe de grec. Però mira, no sé, després m'hi ha guanyat la vida. És a dir, que estaria bé que l'ensenyament públic justament donés totes les possibilitats, no? Per això hi és. I que no hi entressin criteris de rendibilitat econòmica, perquè en altres aspectes és molt rendible precisament tenir una educació variada i que ofereixi tot el ventall de possibilitats, em sembla. Bueno, i tal com has dit abans, hi ha molt per traduir encara, per tant, o se't gira feina o ha de venir més gent perquè no hi ha temps per tot. Has tingut feedback, és a dir, els esforços estos d'aquest model de traducció pel que apostes, està ben rebut? És a dir, es tradueix en que hi ha més ventes, la gent comenta que li agrada més o menys, no sé, coses d'aquestes. Sí, en general el feedback ha sigut molt bo. Hi ha de tot. També hi ha hagut alguna crítica i sempre que siguin constructives són molt ben rebudes. Però és veritat que en general estic molt satisfet i de fet fins i tot una mica sorprès de la bona rebuda que ha tingut especialment la Ilíada, per exemple. Bueno, també te va sorprendre que fosses el concursant del Gran Dictat fa 10 anys, no? Sí, això tampoc no estava previst. Allò va ser una experiència de joventut o un treball d'estos per a guanyar-te la vida d'estudiant? Sí, bàsicament jo hi anava a guanyar diners, a arrambar alguna cosa, el que passa que al final alguna cosa doncs, va ser una bona morterada que em va permetre viure durant un temps del premi. Però sí, va ser allò per provar sort. Les llengües no són només... Són una eina de comunicació, però són quelcom més que una successió de signes, no? Uh-huh. El català. Sí, parlem del risc de desaparició del coneixement de les llengües com el llatí o el grec, uh-huh, antic, però el català no és que estigui passant, diguem-ne, per la millor època. Uh-huh. Jo no sé... Tu, que et dediques justament a traduir el català fonamentalment, jo no sé com observes la situació amb debats encara molt polititzats sobre el fracàs del sistema d'immersió lingüística, amb una polarització entre partits, diguem-ne, conservadors com el Partit Popular o Vox. Jo no sé si s'està convertint el català en una llengua novament amenaçada, no? Mira, no, això quan diguem el debat va començar a inflar-se sobre el tema del català, que va ser encara durant la pandèmia, no? que va sorgir tot això. Jo era a Grècia i precisament no podia, o sigui, vaig estar més d'un any i mig sense poder venir per la pandèmia. I clar, veia tots aquests articles i pensava, hosti, això és la debacle, o sigui, no ens extingirem. Vaig agafar l'avió, vaig venir, vaig dir, hòstia, doncs tinc la sensació que sento més català ara que quan vivia aquí. Vull dir que això de vegades és... Aviam, la meva percepció individual no té cap pes, eh? Vull dir, del que es tracta... O sigui, un estudi sociolingüístic té més pes que això. Però molt més. Però sí que és veritat que, bueno, sembla que no puguem trobar un punt mitjà una mica de vegades, els catalans especialment. És a dir, o estem molt cofois de com va tot i el sistema va de primera i la immersió és modèlica i tot plegat, o és tot un desastre i ens estirem d'aquí 4 dies. I de vegades trobo faltar una mica de reflexió serena sobre el tema. Vull dir, els catalanoparlants, que jo sàpiga, no minvem. És a dir, minvem, diguem, percentualment, és a dir, si mirem els números de tota la societat, però és que tenim unes taxes d'immigració molt altes, és a dir, és normal. La cosa és si aquesta població nouvinguda
pot arribar a ser catalanoparlant. Això és el que ens interessa, que és el que més o menys havia anat passant sempre fins a mitjan segle XX. No? I aquí és on hi ha diguem, la primera davallada notable de catalanoparlants. I això, en realitat, depèn i no depèn de nosaltres, però sí que és veritat que de vegades tinc la sensació que molta gent que precisament... és que moltes vegades, això és molt anecdòtic també, però no em puc estar de dir-ho, moltes vegades em trobo gent que de seguida s'exalta amb aquest tema i que comença a dir que si el català no ho parla ningú i no sé què, tal i qual, i a la que, no ho sé, ve el cambrer, que és una mica fosquet de pell, a demanar-li què vol, la resposta és en castellà. És a dir, que de vegades, en lloc de fer tantes jeremiades, potser el que podem començar a fer és parlar en català, sempre, fins que ens diguin que no ens entenen. Però si ens entenen, si no trobem cap obstacle, més val que no ens els posem nosaltres mateixos. Jo crec que aquest és el primer canvi que hauríem de fer. En aquesta visió abordem una mica, des de la teva generació, sense el llast d'un passat i el poc que portes aquí, com veus el futur de... el futur de la joventut i el futur del Camp de Tarragona, per exemple, com l'augures en els camps, doncs, en tots, de la societat, la cultura... La pregunta em supera una mica. És a dir, somia, què t'agradaria ser de gran? Home, per demanar que no quedi, però... La carta als Reis. Sí, exacte. Home, doncs, per començar, no estaria malament una ciutat de Tarragona més cohesionada, precisament, no? Perquè és això, jo visc a la part alta. Però, per mi, Bona Vista, Torrefort, tots aquests barris són, em cauen més lluny que anar-me'n a Grècia, com qui diu, no? I estaria bé justament, no sé com s'ha de fer, no en tinc ni idea, no sóc ni urbanista, ni sociòleg, ni res per l'estil, però potser estaria bé que per començar la ciutat de Tarragona fos una ciutat unida, no?, d'alguna manera. No sé com es pot fer, però estaria molt bé que fos així. Estaria bé que la Rovira i Virgili creixés com a universitat, per exemple, perquè té molt de potencial i hi ha gent molt bona. I em sembla que queda una mica subordinada, de vegades, per les mateixes polítiques públiques en relació amb les universitats, que consisteixen, doncs, per exemple, en contractar associats i ara la figura nova, que és el professor substitut, pagant los quatre xavos. Sí, sí. Precarització de la professió. Sí, cosa que no depèn només de la Rovira i Virgili, és una cosa a nivell estatal, però sí que és veritat que em sembla que de vegades... les universitats podrien tindre una mica més d'iniciativa en aquest sentit. Ja n'hi ha casos... I em sembla que és una cosa que justament les universitats, diguem-ne, més petites no s'haurien de poder permetre, precisament. Perquè les grans encara poden comptar amb uns quants anys de viure de rendes, diguem, de viure de tota la feina que ja tenen feta. Però precisament les universitats petites trobo que haurien de destinar més diners a assegurar-se la qualitat de l'ensenyament, que al final és del que es tracta. Potser també caldria trobar mecanismes per a incentivar casos com el teu. És a dir... Tarragona, la ciutat de Tarragona, com altres ciutats del camp de Tarragona, s'han dedicat a exportar. És a dir, gent que ha estudiat fins i tot la carrera universitària a la Rovira i Virgili acaben marxant per buscar-se un projecte personal o professional fora d'aquí. Haurien de ser capaços de ser un territori atractiu perquè hi hagi altres Pau Sabater, independentment que tinguis un vincle, diguem-ne, familiar amb Flix, no? Fer una ciutat més amable, potser això que acabaria també incentivant aquesta cohesió. Segurament, i ja et dic, no sóc qui per dir com s'ha de fer, perquè no tinc ni idea. Com que són distàncies curtes, aquí podem parlar amb total llibertat del que pensem com a individu. Un cafè al bar. Exacte. Perfecte. Doncs sí, la veritat és que estaria bé, el que passa és que, clar, per això cal ser una mica generós en el cas de les administracions, no? I cal destinar diners sense esperar
un retorn en diners immediat, diguem. No? Són... Com una inversió. Cal tenir una visió més a llarg termini, que de fet això no és un problema ni de Tarragona, ni del Camp de Tarragona, ni de la província de Tarragona, sinó de la majoria d'administracions públiques que es pensa allà a curt termini. A 4 anys, que són els períodes electorals. I bé, doncs hauríem de ser capaços de, com a mínim en certes coses, tenir certs acords transversals que no fossin cosa d'un sol govern o d'un sol període, d'una sola legislatura, sinó que miréssim més enllà. Però com s'ha de fer això, doncs és una cosa que se m'escapa. I obrint aquest angular, sí, no tant en profunditat, sinó en extensió, el Camp de Tarragona com a unitat, veus viable en un futur com a regió? Suposo. És a dir, això sí que no sabria com contestar-ho. Aviam, sí, m'imagino que sí, el que passa que no sé com s'haurien de fer els detalls. Penseu que l'estic coneixent jo encara, el Camp de Tarragona. És a dir, sí que fa molts anys que tinc amics aquí a Tarragona i a Reus, però i a la Selva i en altres llocs, però diguem, encara m'hi estic familiaritzant. És a dir, que em sembla que com que sóc com que sóc dels últims que he arribat, diguem, tampoc no puc opinar massa sobre el tema. Amb vocació de relar-te. Sí, no, i tant, i tant. Hi ha una cosa que a mi em sembla també molt interessant i que tu potser, amb el teu coneixement de la Grècia antiga i de Roma, el relleu generacional, és a dir, la continuïtat de les comunitats es fonamenta en un adequat relleu generacional, no només en les persones adequades, sinó en els moments adequats. Jo no sé si aquí al Camp de Tarragona, ara que sortim d'unes eleccions fa un any, encara no arriba fa un any, ens trobem amb alcaldes i alcaldesses molt més joves als municipis. No sé si això pot ser un factor que pot ajudar a donar una mica més de perspectiva a aquesta pregunta que feia el Tomàs del futur del Camp de Tarragona. Gent amb una altra tradició, amb una altra escala de valors, amb una altra visió del món. No? Podria ser, tot i que de vegades la joventut és un valor, però jo no hi confiaria massa, perquè de vegades hi ha molts joves que són més conservadors que gent molt més gran, no? Vull dir que moltes vegades, o sigui, la joventut pot aportar aire fresc, però de vegades pot aportar aire més aviat ranci, és a dir, no, sí. Ni que sigui, jo crec que sí, ni que sigui per aquella cosa per la pròpia inseguretat, diguem, de la poca experiència, de vegades una persona jove pot anar molt més segons el manual, diguem, i no moure-se'n que una persona més experimentada. Vull dir que això és relatiu i al final ho faria dependre de la persona. Però de fet, això que dius tu tampoc no ens ha de sorprendre davant de la dificultat que tenen la gent més jove per la feina, per l'habitatge, és a dir, que estiguin a la defensiva perquè el panorama, diguem-ne, immediat no convida a tirar coets. No, i a més, justament la tendència dominant i la que s'encoratja és precisament una mena de societat que no és societat, és a dir, una tendència a l'individualisme molt bèstia, una poca consciència de grup o de classe o col·lectiva, és a dir, que diguem, la gent criada en una societat de consum desbocada com la que tenim, i a més en una societat de consum en crisi encara més, trobo que precisament en fi, ha de ser gent que ha de posar-hi un esforç suplementari, podríem dir, en adquirir certs valors col·lectius i que justament són molt necessaris per això que dèiem, no? Per mirar en fi, de tenir horitzons més amplis i de fer alguna cosa nova, precisament no continuar amb la inèrcia. I em sembla que justament se'ns cria en la inèrcia, si més no, les últimes generacions. Pau, ens queden 2 minuts. Ha estat una distància curtíssima amb el temps, no? I en tot. I, a veure, per acabar, i tot i que gairebé ja ho has estat explicant amb les darreres intervencions, quin seria el teu missatge des de la teva generació en una visió actual i de futur? Carai, quina responsabilitat. És que ets el primer jove
de distàncies curtes. Sí, bàsicament això, que no ens mirem tant al melic, no? seria un bon missatge, que tinguem els ulls més oberts, estiguem més desperts al món real, que no és el món de les pantalles ni el món de la publicitat, que sembla que ara ja ho és tot, no? És a dir, bueno, no ho sé, penso en aquests pedagogs de la facultat, quan vaig fer el màster, que ens deien ara ja no cal ensenyar res perquè internet ja hi és tot. Mentida podrida. A internet l'únic que hi ha és publicitat ara mateix. És a dir, fa 7 anys quan vaig fer el màster, no tant, però és que ara busques qualsevol cosa en qualsevol buscador i el primer que et surt és publicitat, no és coneixement. Doncs jo giraria una mica la mirada, deixaria de mirar tant tota aquesta publicitat que ens envaeix per totes bandes i que al final ens vol no només ens vol fer consumir, sinó que ens vol fer vendre'ns a nosaltres mateixos com a objecte de consum. Trobo que el que hauríem de fer és apartar-nos molt decididament d'això. No sé com es pot fer això a nivell col·lectiu, la veritat, però sí, trobo que és això, que es tracta de deixar de mirar-se el melic i intentar justament començar a tractar-nos millor nosaltres mateixos i els que ens envolten, diguem-ho així. Aquest seria un objectiu. No? Tenir més respecte, tenir més consideració, tenir més això, una visió més oberta i més àmplia i més... Molt d'acord, Pau. Gràcies. I a llegir clàssics, també. Som-hi, que sempre van bé. I són molt sorprenents. Els clàssics, de fet, són els llibres més sorprenents que podem obrir, precisament perquè venen d'una època molt diferent de la nostra. I a vegades ens ajuden a entendre el present. Sí, oi tant. El món ja fa anys que gira. I tant. Esperem que no s'aturi. I tant. I ens ajuden a entendre el present, això, d'una manera, de vegades, molt menys naïf que moltes visions d'art ara mateix. Moltes gràcies, Pau. Moltes gràcies a vosaltres. I tornem la pròxima setmana amb més distàncies curtes. Adéu-siau. Adéu.